Sí, también. Vale. Bé, anem a continuar en el tema este d'interfícies. Recordem, ja estarem veient pues, què era una interfície. Vale? Era com un conjunt de mètodes que no estaven definits i que després les classes que volgueren tindre aquest comportament tenien que implementar aquests mètodes. Vale? Bueno, entonces veguérem les interfícies que les creàvem nosaltres, veguérem el que era, val? I en aquests tres punts veguérem com crear les nostres interfícies i utilitzar-les, i ara anem a veure si podem acabar en aquests tres punts, que són veure interfícies que ja estan fetes en Java. El primer punt que veurem serà la interfície comparable i comparator. No recordes si el comparable ja veguérem algo en l'última sessió, pot ser o no? Sí, vam veure. Val, doncs bé, doncs anirem allà. Bé, doncs anem a la pàgina 9. Va. I si no, doncs ho repassem ara un poquet. Diu, introducció, per a ordenar un array d'enters podem usar el mètode sort de la classe arrays. Val? Tu li poses arrays, és una classe que ja està feta, té uns mètodes estàtics, val? Per això li poses el nom de la classe, arrays.sort, li passes un array i te l'ordena. Val? No te'l mostra, te l'ordena. I així pues, el mostrem i el veuríem que ja està ordenat. En un ArrayList, el mateix, però en compte de la classe Arrays, tenim que utilitzar la classe Collections. Collections.sort, li passaré això i te l'ordena. Per a mostrar l'ArrayList, pues, jo faig això i ja te'l mostraria tot ordenat i tal. Vale? Se'n recordeu? Per a utilitzar ixe, pues, caldrà importar el Java utilitzar arrays, per a ixe pues, farà falta importar pues, no sé quin altre. Bueno, vale. Vale, això és per a ordenar un array d'enters, també funcionaria per a floats, per a dobles, també per a strings, però què passava si li passàvem un array o un array list d'alumnes? El sort no sap com ordenar aquests alumnes. Vale? No sap si per la data de naixement, o si per el nom, o si per l'edat, o per el que sigui. Per tant, és com si fos l'equals, hem de dir-li en la classe alumne un criteri per a dir que quin objecte, quin alumne és més xicotet que un altre. Val? Quin és l'ordre per a poder-los ordenar. Val. Clar, per a l'equals, doncs simplement la classe object tenia eixe equals i simplement el sobrescrivien. Però així la classe object no té aquest mètode per a comparar, perquè igual sí que pot haver un mètode per defecte per a veure quan dos objectes són iguals, que és pues, que estiguin apuntant a la mateixa zona de memòria, però no hi ha un mètode per defecte per a dir quan un objecte, quan un alumne és més xicotet que un altre. Val? No pot ser. Per tant, no està en la classe object. Sinó que, diguem que els mètodes, perdó, les classes que volem, que vulguin que se comparen, tenen que implementar eixa interfície comparable. Val? Per tant, hi ha una interfície comparable que ja està feta, és esta, no la tenim que crear, ja està feta, i simplement un mètode que és el compareTo, que li passes un altre objecte, val? I per exemple se cridaria la cridaríem per exemple amb aixina. Si la classe alumnes tingués el compareTo, però li direm si alu1.compareTo, alu2, tot això ens retornarà un número menor que 0, major que 0 o igual que 0. Si és menor que 0 vol dir que alu1 és més xicotet que alu2. Este més xicotet que alu2, tot això menor que 0. Si este és major que alu2, seria major que 0 i si l'ordre de comparació és el mateix, doncs igual a 0. Va. Per tant, eixe és el mètode, se crida amb eixe i eixe, per tant, este treballarà, a veure, perdó, el compare este el tenim així, treballarà en dos objectes. El obj, el del paràmetre, i diguem que el dis. Total, per exemple, per als alumnes, el que hem de fer és, la classe alumne, hem de fer que m'implementa la interfície comparable. Per tant, tinc que sobreescriure, tinc que implementar el mètode compareTo, este. El compareTo, així en principi n'hi havia que posar un object, perquè això és, si no, en principi hem de dir-li l'objecte, i si no, una altra forma, recordem, era això. O bé, així li posem object, la classe més genèrica, o bé, en compte de comparable, li diguem, volem comparar alumnes,
i ara ja sí, quan li diguem crea'm tu el compare to, ell ja me posa sí a l'alumne. Si no li ho haurem posat, doncs per accedir a l'edat i a tot del OBJ este, doncs hauríem de fer el càsting cada volta. El càsting. Bé. I, per tant, diem, si l'edat de this és més xicoteta que l'edat del paràmetre, retornem menys 1. Si no, si l'edat és major que l'eixa edat, més 1. I si no, retorna 0. I, en compte de fer aquestes tres instruccions, si el que volem comparar són enters, diguem que hi havia un truquet que era simplement restar l'edat de this a l'edat del paràmetre. Així, si este és més xicotet que este, doncs retornarà un número negatiu, etc. Se'n recordeu d'això? Sí? I si no, ho faig en un exemple. Carlos, te'n recordes? Sí, més o menys. Vale. Bé. Entonces, ara ja podrem fer comparar dos alumnes i ara sí que podrem fer el collections.sort. Si abans li haurem posat això, si jo tinguera abans un array list d'alumnes o un array d'alumnes i jo li dic collections.sort d'eixa array list o arrays.sort d'eixa array, si la classe alumnes no me implementara el comparable, així m'hauria dit error de compilació. No puc ordenar una llista d'alumnes perquè no sé ordenar-les. Però des del moment en què ja li hem dit implements comparable, ara ja sí que no ens donarà error, llavors ell el sort agarrarà tots els elements de la llista d'alumnes i anirà cridant al compare to per veure quin és menor que un altre i anirà comparant-los. Bé. El que, perdona? Només posant que implementa la classe comparable ja pot fer-ho o necessita que implementes el mètode compareTo? Clar, ho necessita perquè si no dona error de compilació. Igualment, encara que fiquin comparable però no... Clar, dona error. Si jo tinc així, per exemple, la classe proves, jo me creo new Java class, la classe alumne... que tinga, per exemple, un nom i un int d'edat. Jo això si li dic implements comparable, doncs me dona un error, perquè no estic implementant-la. Estic obligat a implementar-la. Perquè no hereta el mètode... No hereta res, no és filla de ninguna. I a més el comparable, en la interfície comparable, si hi haguera un mètode per defecte, si fora un default, on estàs? La interfície comparable té el mètode compareTo, però no està implementat. Recordem que en les interfícies no posàvem així el cost d'aquest mètode. Sí que podíem posar-lo, a partir de la versió 5 de Java o no sé què, sí que podíem tindre cost i ahí posàvem la paraula default i teníem una, diguem que si alguna classe implementava comparable, implementava això i no posava el mètode este, m'estic explicant fatal. Espera. Així. Tinc així una pissarreta. Diguem que si jo tinc així una interfície, em posar que sigui aquesta de comparable. Comparable. I jo si tinc la meva classe alumne, així està el compareTo. Però no està implementat. Per tant, si jo li dic alumne, sí que m'implementa comparable. És com si diguem que jo tinc això així. Dius, vale, si aquesta sí que tinguera així cos, pam, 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 té així cos i així tinguera la parauleta default. Però no faria falta, no? Entonces no faria falta implementar-la. Però com no està, no té cos, sí que fa falta implementar-la. M'explica? Sí, sí. Si hi haguera una implementació per defecte, així no faria falta. Però com no la té,
pues sí que fa falta, val? Fa falta implementar eixe comparable, fa falta definir el mètode. Sí, m'explica? Sí. Val. Bueno, per tant, estàvem així. Entonces, vale, implements comparable, jo ara diríem així, pues implementem els mètodes abstractes, pam, ja m'han posat el compare to, i en compte, com no m'agrada l'objecte eixe per accedir més fàcilment al nom i l'edat i tal, pues li diré no comparable d'alumne. Torno a borrar això, clic així, torno a implementar els mètodes abstractes i ara em diu que alumne. Quan deixo alumne li dic ah, alumne. I ara jo ja sé quins dos elements tinc per a comparar, el this i el a. Per tant, li diria if this.edat és menor que a.edat, pues return menys 1. Si this.edat és major que a.edat, return 1, per exemple. Menys 1, o podria ser més 1.000 i 1.000, i igual, bueno, per això li poses 1 i ja està. I si no, pues retorna amb el 0. Si ni és major ni és major, tal. En compte d'aixes tres coses, quan la data és un enter, quan eixe camp és un enter, havíem dit que acabàvem més pronte fent el truquet este de this.edat menys a.edat. Sí? Entonces, això te retornarà un número 0, negatiu, tal. Dius, vale, ara ja tinc això, dius, no, ara imaginem que tinc el compare to, però que no tinguera això. Vale, no estaria sobreescrivint res, igualment, això. Doncs jo ara m'aniria a si a proves, no sé per què tinc un error, no sé què li passa. Ah, a veure, això. Va, si ara tinguera dos alumnes, alumne 1 igual a new, alumne i alumne a 2 igual a new, alumne, jo podria fer si a un punt compare to a 2 és menor que 0, doncs jo puc dir sort que a 1 és menor que a 2. Val? Però l'alumne no està implementant comparable. Val? Com havies dit antes, puc posar implement comparable sense posar això? I t'ho he dit no. I al revés, jo puc posar això sense posar implement comparable? I diu, pues, bueno, sí que puc comparar dos alumnes aixina, però si ara intentara tindre un ArrayList d'alumne, alumne és igual a new ArrayList, i ara dic a collections, bueno, així tinc que importar l'ArrayList, i collections.sort alumnes. Així tinc que importar collections, però me dona error perquè diu no tinc un mètode per a sortejar una ArrayList d'alumnes, és a dir, tinc el compare to, però ell no ho sap. Ell el que veu és que la classe alumne no m'implementa el comparable. Sí? Sí. Encara que estigui igual. Encara que estigui posat, ¿vale? Però ell simplement mira que jo estic implementant comparable o no. Entonces dic, pues, implements comparable d'alumne. Ara ja me'n vaig així i màgia pota ja desapareix i ja ha desaparegut. ¿Vale? Ara ja sap que pot comparar alumnes. Bé, si anem a crear, perquè ho veiem, un constructor. Un cerco d'un constructor de tot. I ja que estem, me genera un toString. Bé. Per tant, jo ara en alumnes dic afix-me un nou alumne de Pep, no, com li diem, era el nom i, sí, nom i edat. Pep i 10 i Pepa i 11, per variar. Pepa en té 9. Jo, abans del collections.sort, jo mostre alumnes,
i després mostre alumnes. Executem. Ara quan vulga. Ara. No, este no m'estava executant-lo. M'està executant un altre. A veure si quin problema... Ah, per al constructor este no tinc fora. Si fas un project... Això fora... No. Vale. Abans d'ordenar-lo és Pep, de 10 anys, i Pepa, de 9, però després d'ordenar-lo, com estic ordenant per l'edat, doncs primer este i després ixe. I si hi ha hagut 7 o 8 alumnes, doncs tots ordenats. Sí? Vale, està clar la interfície comparable? Sí. Bueno. De moment. De moment, va. Bueno. Hi havia uns exercicis, però sí, comparable, tal, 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 exercicis. Diu, abans has creat la interfície, és comparable amb tres mètodes, però com acabem de veure, existeix una interfície apareguda a l'API de Java comparable. Vale. No sé si en recordeu, perquè ja farà una setmana o dos, no sé quant, que abans de veure aquesta interfície comparable hi havia uns exercicis. Estos. No sé si en recordeu, crec jo que ho farem, que diu, si volem que els objectes d'una classe es puguen comparar, aquesta classe hauria de definir els mètodes, és major, és menor i és igual. Se'n recordeu d'això o no? O potser no ho veguerem. No sé si donaria temps. Jo no recordo ara tampoc. No recordo. Vale. Pues, abans de saber que Java, diguem, que tenia una interfície aposta per a comparar elements, el comparable, pues, com nosaltres nos creàvem les nostres interfícies, pues us va dir, vale, anem a crear una interfície que se diga és comparable, que dins tinga tres mètodes, les major, les menor i les igual. Tal. Si voleu, ho tornem a fer, per si no ho recordem. Vale. Bueno, hauria de fer-ho en el concessionari, però anem a fer-ho en este de l'alumne mateixa. És a dir, per regla general, a veure, jo tinc, imaginem que no tinc el comparable, jo tinc per un costat la classe de cotxe, per un altre costat tinc la classe alumne, a l'altre costat tinc la classe el que siga, professor, tal. I jo de cotxes pues, tindré diversos cotxes, diversos alumnes, diversos professors, i jo voldré tindre un criteri per a veure quant un cotxe és menor que un altre, quant un alumne és menor que un altre, quant un altre, tal. Entonces, jo voldria un mètode que me diguera este és menor que este, cotxe és menor que este, cotxe, alumne menor que tal, però dic, vull fer per a tots el mateix nom, un que se diga o és major, un altre que sigui és menor i un altre que sigui tal. Total. Jo el que faria seria tindre una interfície que li diria, per exemple, el que diu l'enunciat, és comparable, i així tindre tres mètodes. Un que se diga és major, un que se diga és menor i un que se diga és igual. De forma que si este vull que siga comparable, pues que m'implementi això. Aixos tres mètodes, posar-los així. Si este vull que poder-los comparar, que m'implementa este, per a aquests tres mètodes, posar-los així. Clar, ara això potser no ens quadra molt perquè ja sabem que existeix una interfície comparable i tal, però era abans de saber-ho. Llavors, si imaginem que en Java no existirà aquesta interfície comparable, doncs anem a fer aquesta interfície, vindríem, li diríem, doncs així, insert code, perdó, new Java interface, i li diríem el és comparable. No diguem comparable per a no confondre amb l'altre. Tot això ho borrem.
I això és comparable en compte del compare to, que no sabem que existia això, dic, no, jo el que vull que és un mètode que se diga és major, que li passes així un altre objecte i que te retorna un true o un false. Val? Pues un boolean. El mateix voldré un altre per a dir si és menor i un altre per a dir si és igual. Sí? Entonces jo ara dic, vale, l'alumne este vull que m'implemente això. Implements és comparable. El comparable s'imagina que no està, però bueno. Jo si vull implementar dues coses, li poso implementa ixa, coma i esta. Ara li dic, implementa'm els mètodes ui, no sé el que ha fet. Crec que no li ha donat on tenia que donar-li. No sé el que ha fet. A veure, control Z. Vale. Implementa els mètodes abstractes. Vale. I ja m'ha posat així l'es major. Vale. Quan en es major, què estic comparant? Eixe objecte amb el disc. Vale. A mi em van a cridar, em criden amb si, no sé, si l'alumne 1 punt és major que l'alumne 2, doncs tal, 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 tal cosa. Val? Tinc que retornar un booleà. Per tant, quan jo li diré que un alumne és més xicotet que un altre, doncs per exemple per l'edat. Llavors li diré, si a un punt edat és menor que o punt edat, doncs return true, else return false. Què passa? Que aquest O és de tipus object i no puc posar així l'edat. Hauria de posar pues, el càstig. Bueno, a un no, perdó, el dis. Si dis.edat és menor que alumne O.edat, me falta un parèntesi, no. Perdó, sí. Este d'ací, així. Vale? True, si no retorna false. Així me dirà que és el if, la sentència if és redundant, perquè si tot això és true, retorna true, si tot això és false, retorna false, doncs dius, vale, si és redundant. Doncs retorna'm el resultat de que l'edat sigui menor que l'altra edat. Vale? Lo mateix que han fet per a esta, doncs el és menor, el mateix, però en compte del menor, doncs... Ah, no, perdó. Perdó. Este era major. Si l'edat és major que este, correcte. Este seria el menor. I serà igual pues, quan les dues edats siguin iguals. Sí, m'explica? Si algú es perd o algo, m'ho diga. Eo! O si no estic parlant amb ningú. Sí, vale. Sí, sí, sí. Vale, vale, sí. Vale, vale. Si voleu, me talleu conforme jo estic explicant, me digueu que el que siga, vale? Vale. Vale, entonces ara, jo així en les proves, jo ja podria tindre, si tinc dos alumnes, alumne A1 igual, per exemple, tot això, i alumne 2 és igual a este, per exemple, doncs jo podria dir si a un punt és major o és menor que a 2, doncs sort a un és menor que a 2. Val? No tenia la interfície eixa comparable, però me n'ha fet una que me serveix més o menys per la mateixa. En compte de tindre un mètode compare to, doncs en té tres. El és major, el és menor i el és igual. Jo cridé el que jo vulgui. Val? Què passa? Que si eixa no me va servir per al collection sort i a l'array sort, perquè eixa me va cridar al compare to i necessita que implemente comparable. M'explica? Total, s'imagina que ja tenim fet abans de saber que existia el comparable, ¿vale? Imagina que som un programador que dius, jo no sabia que existia el comparable i ja m'ha fet el és comparable eixe.
I ara veig això i dic, ostres, no, o sigui, ja hi havia una interfície comparable i dic, ostres, doncs vaig a utilitzar-la perquè així, a més de poder comparar dos objectes, doncs també puc fer-ho, puc ordenar tota una llista i tal, d'acord? ¿Vale? Bueno. Entonces ara me diuen, diu, vale, abans has creat la interfície, és comparable en tres mètodes, però com acabem de veure, ja existeix una interfície pareguda, que és el comparable. Diu, fes que la, fes que la classe cotxe, igual doncs anem a fer-ho en alumne, implementa aquesta interfície comparable, ja ho hem fet, implementa el mètode compareTo fent que un cotxe sigui més xicotet que altre si la matrícula... Bueno, va, igual doncs anem a fer-ho. Fes que la classe cotxe implementa la interfície... Anem a fer-ho... Si és que no estava fet ja. Vale. Entonces, fent que un cotxe sigui més xicotet que l'altre si la matrícula és menor alfabèticament. Vale. Pues, sí, jo tenia un de concessionari de proves, este. I anem al cotxe i li diguem, vale, el cotxe vull que m'implemente implements comparable. Clic així, implementa els mètodes abstractes, m'ha creat el compareTo, i ara, quan un cotxe ha de ser més xicotet que l'altre? Un cotxe serà més xicotet que l'altre si la matrícula és menor alfabèticament. Val. Jo així li diria, si this.matrícula és menor, espera, comparable sempre, mai me'n recordo, menor, menor no, comparar cotxes. Sí, implementa meu, va, i eixe O no m'agrada, li dic un altre cotxe. I així li diria, si this.matrícula és menor que c.matrícula, pues return menys un. Però, què passa? Me dona error. Jo no puc comparar strings amb el menor, val? Diu, si Pep menor que Pepa, jo no puc fer-ho això. Puc comparar números amb el menor, però strings no. Com ho faig per a comparar strings? Com cregueu que ho podria fer? Com si... Tens que fer el mètode, no? Eh? Quin mètode? El comparable. És a dir, string és una classe, se'n recordeu? Mm. Vale? Eixa classe string ja implementa comparable. Imagineu, si jo tinc així un string S. Si jo faig S punt, què puc fer en els strings? S punt puc saber el caràcter que hi ha en tal posició, el no sé quantos... També tinc el compareTo, val? Que me retorna un enter. Que me diu que compara dos cadenes lexicogràficament, la comparació està basada en el valor Unicode, no sé quant, bla, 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 bla. Total, que el string ja t'ha implementat el compareTo. Per tant, jo així li diria, si dismatrícula.compareTo a esta altra matrícula, això és menor que 0, doncs retorna amb un número negatiu. En teniu la Joan? Per a comparar dos objectes era si tal objecte punt compareTo tal altre objecte, pues si este string punt compareTo este altre string, com la classe string t'ha implementat el compareTo, per tant, sempre que vulguem comparar cadenes, ho farem així, nom de la cadena, punt compareTo, cadena. Vale? I si... Alfabèticament. Correcte, con lo que te trobaries en un diccionari. Val? No perquè una sigui més xicoteta que l'altra, no si una té tres lletres i l'altra set, sinó que te trobaries més pront en un diccionari. Val? Si és menor que 0, pues vol dir que esta matrícula és més xicoteta que esta. Si això menys un, ara tornaríem a dir altra volta, si tot això, si és major que 0, retorna 1, i si no, retorna 0. Sí? On hi hauria una forma més fàcil de fer tot això? Pues, el que havíem fet antes, no? Abans era
estàvem restant una i en l'altra, però eren números enters. Val? Abans diem l'edat d'un resta amb l'edat de l'altre, però així no puc restar una matrícula a una altra matrícula. No, pots posar return dismatricula.compareTo. Exacte, exacte. Val? És a dir, això d'ací ja me dona un valor menor que 0, major que comparar dos cotxes, el mateix que comparar les següents matrícules. Sí? Sí. Val. Vale, te vull dir així. Vale? Caldrà cridar a compareTo de la classe string. Ara bé, en cas d'igualtat, serà més xicotet el de menor preu. Clar, així, a millor no té massa sentit en esta comparació. Dius, tens dos cotxes, no poden tindre la mateixa matrícula. O bueno, a lo millor sí, a lo millor depèn de lo que siga. A lo millor estem en la policia i cada volta que se posa una multa a algú, a un cotxe, pues, s'afits, tens com aquell que diu un cotxe diferent. Tens tantes multes, pues, tens tants cotxes diferents. I tu vols ordenar les multes pues, per els cotxes i per el preu que tenien. Bueno, no sé si és l'exemple més adequat, però bueno, imaginem que puguen haver diversos cotxes que tenen la mateixa matrícula, però, i dius, i els cotxes que tenen la mateixa matrícula, com s'ordenen? Doncs pues per el preu. Sí? Per exemple. Per exemple, vale. Per tant, no me serviria ara tot això d'ací. Per tant, ho deixo això aixina. I li dic, si una matrícula és més xicoteta que l'altra, vale, retorna menys un. Si una matrícula és més gran que l'altra, vale, retorna un. Però si no, en compte de retornar 0, anem a veure així ja el preu que té cada un. Vale? En compte d'aquests dos, jo sí que podria dir, si dis matrícula tal, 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 si és distint de 0, pues retorna eixe número distint. És a dir, m'agarra un enter i li dic el resultat de la comparació de les matrícules és igual a tot això d'ací. Vaig a fer això més grandet. I ara jo dic, si el comparar matrícules és distint de 0, és a dir, no són iguals, pues retorna eixa comparació de matrícules. Així que estic dient, si tenen matrícula distinta, val? Retorna la matrícula. Si la matrícula és igual, pues així ja vaig a mirar el preu. I el preu era float o era el preu... El preu és int. Sí que puc retornar una resta. En aquest cas, puc retornar un dispreu menys cotxe.preu. I ja està. M'explique? És a dir, en base de dades teniu un criteri d'ordenació, a voltes en l'order by podeu posar un camp o order by camp com a tal, com a camp, com a camp. Se'n recordeu? Sí. Vale. Això què vol dir? Ordenem les persones per el cognom 1, coma, cognom 2, coma, nom. Quan vas a votar, les llistes estan ordenades pel primer cognom, després, en cas d'igualtat, pel segon cognom, en cas d'igualtat, pel nom. Doncs pues així és això. Volem ordenar cotxes per la matrícula i en cas d'igualtat de la matrícula que estiguin ordenats pel preu. Doncs pues així, li dius, vale, el numeret este que me dona el compareTo de les matrícules és distint de 0. Si és distint de 0 vol dir que no és igual a la matrícula. Pues retorna'm eixe numeret, negatiu o positiu. Però si fora 0, és a dir, si la matrícula és la mateixa, en eixe cas, pues me retornes el numeret d'ordenació atenent al preu. Menor que 0, major que 0 o 0. Sí? Bueno. Vale, pues jo tindré l'A i ara em diu modifica els mètodes de cotxe que implementen la interfície és comparable per a que ara es basa en la definició del mètode compareTo. És a dir, així teníem, bueno, així no teníem l'és comparable, posem, vale,
Veiem que l'hagin fet així. Implements comparable també de cotxe. Ah, no. És comparable. És comparable. I este i tal. I este que havíem fet així, la interfície és comparable, vaig a copiar-la i me la posa al concessionari. Vale. I ara, així, si jo tenia, per exemple, les major, les menor i les igual, imagina que jo tenia fet això com a return this.preu menos cotxe de o.preu. Tot això era, si tot això era, no, si és major, si este és major que este. Vale. Quan era major? Quan dis preu és major que eixe preu. En el menor era este i en el igual era este. Vale. Això és el que tenim abans. Entonces, ara diem, no, ara el cotxe implementa és comparable, vale, ara m'implementa les dues. Jo podré utilitzar tant les majors, menors i és igual com el compare to. Però ara me diu, és que ara el compare to, el criteri d'ordenació del compare to té la matrícula i el preu. I estos d'ací tenen el preu. Ara diu, vull que tinguin el mateix criteri de comparació. Pues, en compte d'ací posar matrícula i preu, i ací matrícula i preu, i ací matrícula i preu, dic, ostres, pues vaig a fer el que me diu l'enunciat per a que ara es basen en la definició del mètode compare to. És a dir, el és major, jo dic, ostres, doncs vaig a borrar les majors i les menors igual perquè ja tinc el compare to este i ja està. Dic, bueno, en un cas real el borraria si aquesta aplicació l'acabara de fer en aquests moments. Però imaginem que aquesta aplicació és una aplicació que ja la tenen, jo soc una empresa informàtica i aquesta aplicació ja la tenen 20 clients. I si jo ara borre tot això, si li faig una actualització al client o el que siga, pues, total, que deixaria de funcionar perquè ja estan gastant les majors, les menors igual i tal. Total, dic, estos no els vaig a canviar. El que vaig a canviar és la definició d'això perquè depenga de l'altre. Total, m'estan dient així que en compte d'aquesta definició, quan un sé quan el disc serà major que l'altre? Pues, si el disc punt compare to amb eixe o és major que 0, pues així retornarem true, else return false. És a dir, ara jo no li poso així el preu i matrícula perquè així tant el és major com el compare to estan basant-se en el mateix. O este vol que sigui un cotxe. Val? I el mateix, així, és redundant això, pues dic, simplement retornen quan un objecte és major que l'altre, pues quan el disc.compare to a l'altre cotxe és major que 0. Val? Així, el mateix per a este. Quan un és menor que l'altre, en compte de tindre ara això, doncs quan este és menor que 0 i quan serà igual, doncs en compte d'este. Però això seria només per corregir un cas com este que has dit, no? Correcte, sí. Val? Si no, de l'altra manera, les majors, les menors i les igual doncs no me serveixen per a res, val? Perquè jo tinc el compare to i ja està. Però, o per utilitat meva, dic, ostres, jo és que a vegades és més fàcil, en compte d'utilitzar el compare to i fer que el resultat, que si és major que 0, que si és menor que 0, doncs m'agrada més el és major, que me retorna un booleà i ja està. Doncs bueno, simplement dic que per no tindre dos voltes definit, a veure si hi ha alguna incoherència en el compare to i en el és major i tal, doncs dic que aquests tres mètodes doncs depenguen d'aquest, d'ací, del que hi ha en compare to. Eh?
Y así el igual igual. Bueno, pues ya tendrían. Ahora el main muestra una lista de coches, ordénala y torna a mostrar. Pues en el main. En el main. Sí. Tal, tal, tal. Bueno, claro, es que si no habrá muchas cosas. Pero bueno, ya lo hemos visto, ya lo hemos hecho abans, ¿vale? Sería hacer esa una lista de coches, pues ordenarla. Es que claro, eso me va a escribir 50.000 millones de cosas, pero bueno, sería simplemente eso. Yo tengo una lista de coches y voy a mostrar esa lista de coches. A continuación lo ordenaríamos, collections.sort de esa lista de coches. Y la tornaríamos a mostrar. ¿Vale? Y ahí sí, veríem que él sabrá ordenar per la matrícula y si hay algunos que tienen la mateixa matrícula, per el preu. ¿De acuerdo? Bueno, si no, ah. Si no digo res, supongo que sí. No. Vale, pues ya han visto la interfície comparable, ahora vendría el comparator este, que este sí que creo que no veieron res de él. Vale. En el comparator me dio, claro, lo del comparable era siempre para establecer un único criterio de comparación, ¿vale? Yo en la clase alumne o en la que siga, en el alumne le digo, vale, pues un alumne siempre será menor que un altre, pues por la edad. Y en el collection sort, pues cuando ordenen la lista de alumnes, pues siempre me la va a ordenar por la edad. Pero dius, ostras, ¿qué pasa si alguna vuelta volverá a ordenar o per l'edat, altra per el nom, altra per lo que siga, val? Pues ja només serviria això, perquè només tinc un com per tu i només tinc una forma d'ordenar. Entonces, per això està la interfície esta comparator o comparator. Val, la idea serà, quan jo vulgui ordenar algo, una llista, per exemple, en aquest collections.sort, fixeu-se que siguen dos sorts, este i este. Este d'ací és el que m'he estat gastant, que tu li passes la llista, ordena'm la llista d'alumnes o el que sigui, o de cotxes, i se'n va al compte-tu i en aquest criteri l'ordena. Però en este li estem passant dues coses. Ordena'm esta llista i també li passem un comparator, és a dir, un criteri d'ordenació. Ara veurem això com fer-ho. Però la idea és això. Ordena'm esta llista per este criteri. Ordena'm esta llista per este criteri. Vale. Pues anem a veure-ho. Diu... Això ho hem vist. Per a fer que els objectes d'una classe puguen ser comparats per diversos criteris, per cada criteri caldrà crear una classe especial. Cal tindre-ho això en compte. Volem tres criteris d'ordenació, hem de crear tres classes. Eixes classes són les que implementaran la interfície comparator. No la classe cotxe implementarà comparator, no. Eixes tres classes. I eixa interfície comparator té un mètode que és compare, no compare to, compare. I a eixa compare li passem dos objectes, els dos que volem comparar. I això el mateix, me retornarà un valor negatiu, 0 o positiu. Eixa interfície tampoc l'hem de crear, ja està feta i tal. Per tant, anem a fer l'exemple este. Per exemple, volem establir tres criteris d'ordenació. Per tant, farem tres comparadors, tres classes que servisquen per a comparar. És a dir, tres classes que implementen el comparator per a implementar tres voltes el compare. El que voldrem és que nasquen tres compares. Un compare basant-se en l'edat, un compare basant-se en el nom i un compare basant-se en el curs i en l'edat. No sé si ho diria... Total, agarrem i mos creem una classe que se diga, per exemple, comparador d'alumnes per edat. És un nom llarg, però ens ajuda a saber el que estan fent. Eixa classe... No és una classe d'alumne, és una classe comparadora. I li diguem, la classe és un comparador d'alumnes per edat.
Esta clase es la que me tiene que implementar el comparador. Si volem millor, comparador de alumnes. ¿Vale? Entonces, ahora me donará un erroret y tendría que implementar el compare. Y así le posem el compare de estos dos alumnes. Ahora sí, en compte de treballar en el this y en el del paràmetre, treballem en eixe y en eixe. Y le direm, pues, això. Si es per l'edat, pues retornem l'edat d'un menys l'edat de l'altre. Un altre criteri de comparació. Mos creem una classe que es diga comparador d'alumnes per nom, que també m'implementa el comparador d'alumnes. M'obliga a fer el compare. Pues, quan faré que este siga menor que altre? Pues per el nom. Com compara el nom d'un i el nom de l'altre? En el compare to dels strings. Val? Un altre criteri de comparació. Volem que ho ordene per el curs de l'alumne i en cas d'igualtat de l'alumne per l'edat. En aquest cas, també comparem, implementa el comparador de so, tal, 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 i el que havíem dit abans. Primer ho comparem per el curs. Pues jo m'agarro així una variableta que és el resultat de comparar el curs. I ara sí, en compte de fer-ho en un if, pues ho he fet d'esta manera. Recordem l'interrogant dos punts. Què feia això? Avaluava això, si això és true, agarra l'expressió esta, i si és falsa, agarra l'expressió eixa d'ahir. Per tant, així, el que estem dient és, mira, el resultat de comparar el curs és distint de 0, pues si és distint de 0, pues sí, pues retorna eixe comparador de curs, eixe valor negatiu o eixe valor positiu. Si no, si és igual a 0, pues ja agarra la diferència d'edat de les dues coses. No? Costa un poquet de veure-ho, això, però, bueno, però més o menys el que vull fer seria això. Seria, bàsicament, seria dir, si a un punt curs és més distint de a dos punt curs, en aquest cas, pues me retornes el a un punt curs menys a dos punt curs. I si no, és a dir, si són igual els cursos, pues me retornes el a un punt edat, era? Edat menys a dos punt edat. ¿Vale? ¿Y es pot gastar este per definir el compare to? Si es pot definir este per al... No, si pot gastar este, si sí. Ja tens per lo que siga, per a definir el compare to de... Per què vols dir? Este criteri de curs i edat? Que després digueres en el comparable comparador alumne per curs edat i gastares eixe... Ah, sí, és a dir, vale, que el criteri de comparació per defecte, diguem, que cridarà a este. Sí. Sí, correcte, sí que pot. Ara ho farem, val? Ara ho farem. Val. Per tant, una volta ja està fet això, diu, ara, si tenim dos objectes, l'1 i l'2 de la classe alumne, podem comparar-los pel criteri que vulguem. Val? Com? Ho farem creant un objecte de la classe que té el criteri que volem. Així, és a dir, abans el que fèiem era des del main i diem si alumne 1 punt compare to alumne 2 és menor que 0 tal cosa, val? Però ara en compte del compare to és un compare però tenim molts compares. A quin vull cridar jo? A quin? Pues el que me faré en compte d'eixe a un, perquè ara el que tinc que fer és i punt compare a 1, a 2 menor que 0 tal cosa. Ara vull fer això. Però clar, què posa ara així? Eixe compare està en tres classes. Depenent del compare que jo vull utilitzar, me crearé un objecte de cada una d'eixes classes. L'altre dia me vaig fer un dibuixet que no el tenia que haver borrat. A veure si aconseguis fer-lo així. Si no em recordo. Vale. Jo tinc així la interfície comparable. Que assiste al mètode compare. No compare to, compare. Que té dos cosetes però no està implementat. Vale?
Ara, jo vull tres criteris d'ordenació d'alumnes. Doncs me creé un comparador d'alumnes per el nom, un comparador d'alumnes per l'edat i un comparador d'alumnes per curs i edat. De forma que dic, esta m'implementa ixa, no és que siguin filles, me l'implementa. Per tant, jo sí... És el comparator, no? Ai, perdó, comparator, molt bé, comparator. Va, doncs jo així me definisc eixe compare basant-me en el nom. Jo així me definisc eixe compare basant-me en l'edat. Jo així me definisc eixe compare basant-me en el curs i edat. Val? De forma que si ara sí tinc el main i tinc l'objecte 1 i l'objecte 2, jo, si vull executar este d'ací, eixe criteri de comparació, jo me creo un objecte d'este i entonces al cridar el compare d'eixe objecte ja es tinc eixe. Val? Si jo volguera utilitzar este criteri, jo tinc que agarrar eixe compare d'ací. Per a executar eixe, me creo un objecte d'este i vaig a crear-me un objecte d'eixe. Pues, de la classe comparador d'alumnes per nom, jo li dic comparador d'alumnes per nom. Igual a new comparador d'alumnes per nom. Ja tinc un comparador d'alumnes per nom. Llavors li diria if comparador d'alumnes per nom, punt, compare. Vale? I m'està executant eixe compare. A1 en A2, si tot això és menor que 0, doncs vol dir que tal cosa. Si ho haguera volgut cridar per eixe, doncs m'hauria de crear un comparador d'alumnes per l'edat, comparador d'alumnes per la... No seria més fàcil tindre els tres en la classe alumne? Com? No se poden repetir els, en una mateixa classe com pots tindre tres compares en el mateix nom i els mateixos paràmetres? M'explica? Pues que tinguin el nom... Bueno, ja, es tracta d'això, no? Val. Es tracta de que han de tindre el mateix nom. Han de tindre el mateix nom, el compare. Després el compare el gasta algun altre... El sort. El sort no gasta el compare tu? Sí, però havíem dit que n'hi havia dos compares. Un... Si jo li dic el collections.sort, n'hi ha dos sorts. Este, de dalt, que li passes la llista i crida el compare to. Però este d'ací no crida el compare to. Este crida el compare d'este objecte que li passem hacia el costat. Que te deixa triar... Eixe sort te deixa triar el mètode. Correcte. Tu dius, jo vull ordenar la llista, diguem, pel mètode per defecte, pel criteri per defecte, que és el del compare to, el del comparable. Entonces no fa falta res d'això. Entonces no fa falta el comparator ni res. Però si tu dius, no, jo no vull ordenar pel criteri que hi ha per defecte, el del comparable. Jo vull, si hi ha 7 o 8 criteris d'ordenació, doncs jo li dic així, quin comparador vull. Vale. Que és el que anem a veure així. Per tant, jo així, que m'havia fet, i m'ha fet així, m'he creat un objecte d'eixa classe comparador i tal. Així el que està fent és me'l crea directament, me crea un comparador d'alumne per curs i edat, punt, ja tinc eixa objecte del comparador. Ja puc utilitzar el compare passant-li a aquests dos alumnes. Si és menor, doncs jo ja puc dir que l'alumne 1 és menor que l'alumne 2 segons el curs i l'edat. Si així havia d'haver fet if new comparador d'alumne per nom, doncs així me crearia un objectet de la classe de comparador per nom i el compare me crearia el compare d'este d'ací.
I que diria com per d'estar així. Depenent, ¿vale? En compte de tot això, jo així el que li estic dient és if new tal, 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 tal. ¿Vale? Si if new de este punt compare, m'executa este. If new cae, m'executa este compare. If new este, m'executa este compare. ¿Vale? Vale. I ara ve el del collections.sort. El collections.sort, n'hi ha dos sorts. Un que li passes només una llista d'alumnes, que este cridarà el compare to, o li passes dos paràmetres, li passes una llista i un objecte d'una classe que m'implementa el comparator, és a dir, un comparador. Per tant, jo li passo així un objecte, un new comparador d'alumne per curs i edat. I, per tant, el sort ja cridarà al compare d'este d'ací. És un poquet així difícil d'explicar i més d'entendre. Però ja ho entenc. Tu, Lluís, no ho sé. Carlos també estarà flipant. Jo no sé com ficar-me el casco ja. Ja, de veritat? Bueno, ara farem en algun altre exemple d'això, a veure si ho deixa. Va. Vale, doncs anem a fer el de la persona. El tenim de per ací. A veure... Sí, teníem l'alumne. L'alumne, jo tinc quins camps té l'alumne? Nom i edat. Vale. Anem a fer que tingui un altre camp. L'alumne té el nom i edat, no sé, una altra cosa. Int, no sé, una nota que ja puc traure. Vale, per exemple, així. Entonces, el compare to sempre me'ls va ordenar per l'edat, vale? Però dic, ostres, jo voldria que també que m'ordenara per la nota o per el nom. Vale? Pues dic, vale, pues me vaig a crear una classe, vaig a tindre dos criteris d'ordenació. A més d'este, en vull dos. Un que siga ordenar pel nom i altre per l'edat. Vale? I me dic new Java class i això és un comparador d'alumnes per l'edat. Per la nota, perdó. Va. Esta classe és la que m'he de que implementar el comparator. Comparator. Vale, implementa meu. Espera, no. Comparator, què li passa a este? Implements. Ah, correcte, perdó. Implements comparator. Vale, import del comparator... i fixa els mètodes abstractes. Bé, així no fem cas de tot això, ja m'ho dona si fet ahir, com per este. Vale, genera meu. Pam. Vale, ja me... tinc això, m'ha de retornar un enter, igual com abans, simplement tinc que comparar eixos dos. Doncs quan eixe serà més xicotet que eixe? Doncs si hem dit que és per la nota, doncs direm que... Ahí també pots clicar-li entre guionets l'alumne? Entre guions... El comparator el pots ficar entre menor i major. Ah, sí, correcte. Vale. Anem a fer-ho així. Sí. Vale, correcte. 8 alumnes. I dic implementar el mètode abstracte, tal... Correcte. Ja tinc els dos alumnes. Doncs l'alumne 1 i l'alumne 2. I com és per l'edat, doncs diria, si aquesta edat és més xicoteta que aquesta, retorna menys un, més un, tal, o bé el truquet de la resta. Doncs simplement, return a un punt nota menys a dos punt nota. Ja en tenim un. Un altre criteri de comparació. Tornem així i li dic, crea'm new una altra classe que serà un comparador d'alumnes per el nom. I, pam. I este m'implementa el comparator d'alumne. I ara fem l'import i
Han fet els mètodes abstractes. Va. Esperem el rendet. Ara, este alumne A1 i alumne A2. Este alumne quan serà més xicotet que este? Pues per al nom. Pues retorna'm el A1.nom punt compare to A2.nom. El numeret del compare to de menos, menor que 0, major que 0 o 0 del nom serveix per a comparar aquests dos alumnes per al nom. Val? I així jo podria crear-me tots els comparadors que siguin. M'ha creat jo dos comparadors d'alumnes, podria crear-me tots els que volguera. Val. Anem ara a fer les proves. Jo tinc... Jo tinc aquests dos alumnes. Bueno, clar, és que ara m'ha fet madre constructor, un cerco de constructor d'estos tres, ara és nom, edat i nota, i el toString, nom, edat, ai no, el toString, insert code, toString, de tots. Nom, edat, i no. Correcte. Va. Entonces, nom, edat i nota. Este té un 8 i este té un 10. Ah, bueno, així donava igual. És així. Este té un 8 i este té un 10. Va. Entonces, estos dos. Dic, anem a ordenar estos dos segons el criteri, diguem, per defecte, el del compare to. Pues, si A1.compare to, bueno, en compte de l'if, anem a posar-li que mos mostre el numeret ixe. Val? So, A1.compare to A2. Este m'ho estarà comparant, depenent del criteri este que hi ha per defecte en la classe alumne, que era el de l'edat. Ara, jo dic sout, jo vull que m'ho compare per el nom. Doncs així, me tinc que crear un objecte de la classe comparador d'alumnes per nom. Una vegada ja tinc jo fet això, ja puc fer-li el... New. Tot això li posem entre parèntesis. Jo ja sí tinc eixe objectet. I ara en tot això jo li dic punt punt a veure no. Per què no va? Per mi el nom és un altre, no? El què? Per mi el nom no és exactament així. Comparador alumnes per nom. A veure... Comparador alumnes per nom. A mi me faltarà guardar. A veure si què passa. Comparador alumnes per nom. Punt. Vale, el compare. Me faltava guardar el fitxer. Compare a un i a dos. És a dir, així li dic, de la classe alumne, cridem el compare to d'este. Però així li dic, de la classe del comparador de per nom, cridem el compare per a comparar estos dos. Un poc més xicotet. Es veu bé, així no, massa xicotet. Bé. Un poc més gran. Bé. Bé, i ara este dic el mateix, però comparador d'alumnes per nota. Per tant, jo ara si li dic
agarra un objecte d'aquesta classe i així no puc cridar al seu compare. Agarra un objecte de l'altra classe i així no puc cridar al seu compare. Ho executem. No sé si ara estem executant el de les proves o el d'aquí. Sí. Vale, tenim algun error per ahir. Què li passa? No, clar, us fa. Fan d'alumne. Alumne. No sé. Clean and wild. A veure, clean and wild. No class de found error alumne. Línia 12. Alumne s'ha de new alumne. Back, down, down. No serà perquè l'alumne està minúscula? No, alumne és el nom de... De la vista. A veure. Alumne... Alumne... De... Les... No. Igual has tocat algo en la classe d'alumne i no. A saber. S'haurà ratllat per algo, no té massa sentit. Sí, però... No ho sé. No clas de font, però no és per nom. Abans no m'eixia això, no? Ara és un altre. Ara és un altre. S'haurà ratllat això per algo, no ho sé. Bueno, misterio sin resolver. Han copiat a un altre, este ja va. Val? 1 menys 1 i menys 2. És a dir... Ho he tancat tot això. Plus. Has copiat tot a un altre projecte? Sí, ha fet un copiar i pegar d'este, ha fet el copiar i deixa proves. L'he copiat a proves 1 i este ja me va. Te vaig a borrar-lo. No sé què li haurà passat. Delete, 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 delete. Yes. Vale. Y total, así tenían este.
Este ha mostrat una cosa, este una altra i este una altra. Vale? U, menys U i dins. El comparar un en el 2 me diu que és més gran el 2, comparant per el nom me diu que és més... bueno, que és... Este era més xicotet que este... Vale, que este és el més xicotet i bueno, que este, el més xicotet és el primer i menys 2, pues lo mateix, menys 1 i menys 2 és lo mateix, t'està dient que el primer és més xicotet que el segon, val? Tant comparant com per la nom com per la nota, val? Per el nom este és més xicotet que este i la nota també, este és més xicotet que este, sí? Este és més xicotet no perquè tinga tres lletres, sinó perquè en un diccionari t'apareix primer Pep que Pepa. Val? O sigui, si diguem... no sé... Pepito. Este Pepito sí que seria més gran. Val? Pepito seria més gran. Si això ho executem... Que bo. Val? Ara sí que és més gran, aquest Pepito. És més gran que este, per tant, és un número positiu. Ens dona igual el numeret que isca, si 8 menys 2 o el que siga. L'important és un número positiu o un número negatiu. D'acord? I ara, per a, si jo volguera, la llista que tinc així, en alumnes, tinc aquests dos, si jo volguera, li dic, pues, collections.sort, d'alumnes. Per quin criteri me ho va a fer? Per el criteri per defecte, per el de comparable, perquè el que hi ha en la classe alumne, el de compare to. Però si dic collections.sort alumnes, però en quin criteri? Pues en el new comparador d'alumnes per nom li passa un objecte de la classe ixa de comparador d'alumnes per nom. O i passa així per nota. Ho executem. Caram, puig. No, espera, me falta mostrar-ho. Collections.sort i mostrem els alumnes, per veure com s'ha quedat. Este, i mostrem els alumnes i... Després d'este, sou alumnes. Vale. Primer, per el criteri de... El primer, el de per defecte, era el de la nota. Vale. Primer nota 9. Perdó. No, el de la nota no era. Era el de l'edat. Primer 9 i 10. El de després era el del nom. Pues primer me posa Pep i després Pepa. I l'altre era el de la nota. Pues... la nota 8 i la nota 10. Val? Si a este li havíem dit, en compte de Pepa, li havíem dit Pepito, val? Pues este sí, el primer era per l'edat, 9 i 10. Este... Nota hauria de ser al revés, no? El què? Que nota hauria de ser de més alta a més baixa, no? Bueno, el de la nota era l'últim. De la nota més baixa a més alta. Sempre és de menor a major, sempre ho ordena. Val? El tercer... Pots canviar l'ordre de què seleixin. En principi... Sí que pots, val? Però en principi, si no li dius res, sempre de menor a major. Val? Clar, a veure, en el compare to, això depèn del que tu li digues. A veure, en el compare to del to string, això ja està per defecte i això t'agarra de la paraula més xicoteta a la paraula més gran, el de nom és tal. Ara, els altres, el que tu has fet, el de l'alumne, el del compare to, on estàs? Ah, sí. Doncs si ho vols sempre al revés, doncs li tens que canviar...
A.edat menys disc.edat. Ara, sempre te ho faran no, aquest criteri, al revés. No n'hi havia un comando per pegar-li la volta? Correcte. Això ja ho veurem. Ja ho veurem així. És que no sé si ho vas veure en el presencial o en vosaltres. O pel matí. Em sona que ja ho he vist alguna volta, això. Ja ho veurem, vale. Una llista i fas un comando i li pegues la volta. Correcte, vale. Doncs pues anem a veure si ho recorrem. Vale, per tant, este. Sí. El sort este, pues, a veure, crec que n'hi havia un collections.sort. No, serà sobre la llista, no? Sobre la llista. Tens que ficar alumnes punt i... Per què? La llista no té, no té ningun, no té res per ordenar. Però per pegar-li la volta, com jo sé. No sé què ordenar-lo, sinó pegar-li sí, la volta. Sí, sort. Sí. Alumnes.sort i li passes el comparador. A veure, alumnes.sort. Bueno, així seria el mateix. Jo sí que recordo que ho havia vist, el de pegar-li la volta, però ara no recordo com era. Així en el comparador, doncs tu li dius el comparador eixe... Bueno, espera, anem a crear-nos un comparador de la classe, per exemple. Comparador... A veure, això també, per no posar-li així cada volta new, new i new i tot això, jo podria crear-me de la classe comparador alumnes per nom... Jo me creé un comparador d'alumnes per nom, igual a new comparador alumnes per nom. De forma que aixecant, en compte de tot això, jo ja puc posar-li el comparador d'alumnes per nom, punt tal. Este, el mateix, el de per nota, bueno, en compte de per comparador d'alumnes, comparador comparador d'alumnes per nom. Jo este vull com comparador d'alumnes per nota. Comparador d'alumnes per nota. Nota. I així tindria un comparador d'alumnes per nota i un comparador d'alumnes per nom i un comparador d'alumnes per nom i un comparador d'alumnes per nota. Vale, me seguiu? O sigui, jo me creo així dos objectes, dos comparadors, val? I així a cada volta no tinc que posar el new, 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 new. I així simplement dic, per este comparador, cridem al compare, per este tal. Per en este comparador, compara amb estos. Ordena amb este alumnes per este comparador. Ordena amb este alumnes per este comparador. Però ara no recorde, a veure, comparador d'alumnes per nom, punt... No. Correccions, punt... Ah, així està. El reverse, i el reverse order, això era. Se'n recordeu? Suena, sí. Reverse, reverse order, tal. Val. Collections.reverse. Reverse de alumnes. Lo que me feia este és que si en els alumnes està pep, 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 pues això me posarà pepet, pep, pep. O sigui, al revés. Val? Li dona la volta a la llista. Siga com estiga, estiga ordenat o no, li pega la volta. Si jo faig un collections punt reverse order, este me torna un comparador
Retorna un comparador que imposa el revers del natural orden de una colección de objetos en una interficie. Vale, correcto. Vale. Això me retorna un comparador i això seria comparador al revés. No sé este concretament per a què gastar-lo. A veure l'altre. Collections.com. Reverse order, vale. Ah, no, no, ah, no, comparador, vale. El reverse order de este, si tú le dius reverse order del comparador de alumnes per nom, eso te retorna un altre comparador. Entonces tú dius, pues, comparador de alumnes, o comparator directamente. Comparator, jo tinc un comparador d'alumnes per nom al revés i és igual a... Ah, bueno. Que no fins un comparator. Importa meu. Va. Val? És a dir, jo li dic, dis-me l'ordre invers a este comparador. Pues això, si ho veiem així, punt. Reverse order, veiem així que al costat me retorna un comparador. Doncs aquest comparador és el que jo li passe, però al revés. Este comparador m'ordena pel nom. Doncs això m'està retornant un comparador canviat. De forma que si jo ara li diguera collections.sort d'alumnes, però en el comparador d'alumnes per nom al revés, sort alumnes, doncs això me'l posaria al revés. Anem a posar el del nom i prou. Mostrem els alumnes, mostrem aquests d'ací... Vale. Este és per el nom i este és per el nom al revés. Pep, Pepito i Pepito i Pep. Val? Això, com no està en els apunts, no vaig a demanar-ho. Val? Però, per si voleu saber-ho com se faria, doncs així no se faria al revés. D'acord? És a dir, volem un comparador al revés. Pues crides a collection, reverse order tal, i te'l dona el comparador al revés. Però que la volta per reverse, no? I, correcte. I si tens una llista, independentment de l'ordre de lo que siga, vull la llista al revés, pues collections.reverse i ja està. Collections.reverse, li passes la llista i te la fa al revés. I este reverse order... Vale, crec que és pel que n'hi hauria en el compare-to, en el correcte, en el compare-to. Este fa referència al comparable i este és el mateix, però a un criteri de comparació. Però, vale, suposo que sí. Vale, bé, qual dona. Vale. I ara tu m'havies dit, i el del compare-to podria cridar al de l'altre? I dic, doncs sí, tu així en el compare-to de l'alumne, diu, vale, jo no vull que n'hi hagi un criteri per defecte, o si me diuen el criteri per defecte vull que agarrar el del comparar per nom. Doncs simplement, en compte de tot això, jo li dic que me crida d'aquell return
New comparador de alumnes per nom punt compare de this i a. Val? Així, recordem, this és un objecte, this és l'objecte que m'estan cridant. Pues jo compare li passe la a, la del paràmetre, i eixe. Era això el que em preguntaves abans? Sí, sí. Vale? Per tant, si me compare tu, dius, jo no vull que n'hi hagi un criteri per defecte, si, si me criden a ordenar algo, pues que eixe criteri per defecte siga el que tinc així en el comparador de tal, pues Xina, ja estaria. Bueno. Per tant, si l'examen diu fes un comparador per defecte, el de per defecte vol dir el compare to. El que, si no li dius ordena meu per tal criteri, t'està garantixe. Caldria implementar la interfície comparable. Vale? Comparable. Però si diu, i també ha tres criteris d'ordenació. Criteri d'ordenació per tal i per tal. Doncs pues haurem d'anar a crear-nos dos classes que implementen la comparator i que utilitzen el compare. Val? I després per a invocar-los, pues és això. Me cree. En si no, millor crec que s'entén un poc millor que el que estan els apunts. Me cree un comparador. Val? Així també li haurem pogut dir comparator. I comparator. Dos comparadors. Este és un comparador d'alumnes per nom i este és un comparador d'alumnes per nota. I a partir d'ahí jo dic, en este comparador me crides al compare, en este comparador me crides al compare. O collections.sort té alumnes per este comparador. És com lo del pare, no? El cridar-lo a Xina, tu pots pues, instanciar-lo a l'altre. Correcte. Això és una interfície, val? Entonces jo puc tindre un objecte declarat com a una interfície, és com els voladors. Val? Jo podria tindre un objecte volador instanciat a una nau o un au. Pues jo tinc un objecte que és d'una interfície comparador, però l'instància a una classe que implementa comparator. No sé si explico tallant-me molt o què. Però bueno. Sí? Queda més bé així, no? Així no, jo crec que millor. Val? Te crees un comparador tal, i a partir d'ahí, pues, aquest comparador l'utilitzes per a comparar dos objectes o per a un paràmetre per al collection sponsor. Vale. Llavors, així diu, volem tenir una llista de factures i poder-les ordenar per diferents criteris. Vale, pues, jo crea la classe factura amb els següents atributs. Me crea esta factura. Així en la de proves mateixa. I me crea la classe factura. I té estos camps. Vale. La data no l'han vista fins ara. Les dates les, en Java n'hi ha de diverses maneres un poquet engorroses. Val? Esta pareix que siga la més potable. Jo, per lo menos, l'he vista prou facileta. Total, jo tinc que dir-li així, import tal, ja puc gastar aquesta data. I me diu així que si jo vull posar-li una data en concret, pues la forma d'assignar-li és localdate.of, el any, mes i dia. Total, ja tinc feta aquesta factura. Diu, ara, definis tres classes que implementen diferents comparadors de factures. Per nom de la factura, per tal i per tal. Pues, bueno, vaig a crear-me, com sempre, un constructor. Qui té algun xiquet per ahir? Jo seré jo. És que està el meu que m'he ponit d'anar per sac. És el que t'ha trencat l'USB? Sí, és que està llenant les cartes de Pokémon. Molt bé, molt bé. I el toString. Insert code. ToString. Va. I ara faríem els tres criteris d'ordenació. Una classe per cada una d'elles. New class, new Java class, i diguem que és un comparador de factures per
comparador de factures per número de factura. Comparador de factures per número. Per no dir-li comparador de factures per tal, però comparador de factures per número. Pam. Què tenia que fer esta? Implements comparator. Comparador de factures. Importa'm això i implementar mètodes abstractes. Pam. El compare. Quant esta serà més xicoteta que esta? Pues, quan, pel número de factura. O return o un punt número factura menos o dos punt número factura. Ja tenim un criteri. Un altre criteri, per l'import i en cas d'igualtat per número de factura. Vale? Volem ordenar totes les factures pues, de les més barates a les més cares, però en cas d'igualtat de número d'import, pues, per número de factura. Va, pues, nos creem un altre. New Java Class. Un comparador de factures per import i número de factura. M'implementa el com dic que li diuen? El comparador. Import de factura. I importem això. Implementa els mètodes abstractes. Ara, primer, per l'import, pues m'agarra el numeret, int, el numeret este per l'import és... Bueno, l'import és enter? Sí, no. L'import és float, no puc agarrar el truquet de restar. Val? Perquè recordem, perquè si un import és 5,6 i l'altre és 5,7, la diferència de restar pues, serien 0,1. Però com n'hi ha que retornar un enter, faríem el càstig a float i retornaríem 0. I pareixeria que una factura té el mateix import que l'altre. Per tant, no podem fer això. Entonces, per exemple, diguem, si o un punt import és distint del O2 punt import, pues me retornes era import, no? Factura. Import total, perquè import crec que és una paraula reservada. Import total. Si és això, en aquest cas me retornes o un punt import total. Ah, no. No. Si és menor que este, me retornes menys un. Un altre. Si este és major que este, me retornes un. Si no, vol dir que l'import és total. Pues entonces, ara hem d'agarrar i era el número de factura. Pues en aquest cas, ja sí que retornem o un punt número de factura menos o dos punt número de factura. Val? Així estem comparant primer per l'import i en cas d'igualtat per el número de factura. El mateix faríem amb aquest altre per la data i en cas d'igualtat per l'import. Pues el mateix. Val? La data per a comparar les dates suposo que també... Anem a fer-lo. Si estarem parlant de diners només, o sigui, de preu, sí. El float són de dos xifres, no podries multiplicar per cent i restar? Seria la solució o això seria un poquet? Multiplicar per cent i restar. Sí. Sí, si sabés que són dos decimals... Vale. Vale, sí. Correcte, no se m'havia corregut, molt bé. Però és això, sabent que són dos decimals. Val? Vale. Vale, entonces, este que li passa? Vale. I ara faríem un new Java class, un comparador de factures per data i en cas de voltat import. Per data import,
que me implementa el comparator de factura importa el comparator, implementa els mètodes abstractes i ara per la data. És a dir, si o.laData, com li dic que si és menor que el o2.data? Perquè això no crec que li agrada, perquè són dos objectes, no li agrada això. Val? Pues anem a veure si el data m'està implementant també el comparable. Data punt. Comparto, sí que el tinc. Vale? Menos mal, perquè seria llarguet, no? Menos mal, perquè si no, a veure com compares les dates. Val? Entonces, el tenim i o2.data. Si tal, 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 és menor que... Bueno, si tot això és distint de 0, pues retorna'm eixe comparador. O bueno, o li fas un int, el comparador és igual a esta comparació d'ací, per no tornar a fer els càlculs. Compara'm tot això. I ara diríem, si eixe comparador és distint de 0, pues retorna'm eixe comparador. Però si no, me retornes l'import. Vale? I anem a fer el truquet que havies dit tu, suposant que tingueren només dos decimals. Return el o1. Import total percent menos el o2.import total percent i tot això passat a int, no? M'imagino que ara faríem tot això d'ací. Int de tot això, me faltarà punt i coma. Va, jo suposo que sí, estaria bé així, no? Vale, este tal, la resta, i després ho passem en terç i ja podem deixar. Val? Bueno, entonces ya tendríamos los comparadores estos. Ah, no, programa principal. Crea dos facturas y muestra el mayor según cada criterio. Pues iríamos al probes este y nos creen dos facturas. Pues factura F1 igual a new factura. No recorde el scams. Scams serán número, data y import. Vale. Fins. Así. Número, data y import. Pues 1000. Eixe import se feia d'esta forma. Local date of, tal, tal, tal. Així fem un local date of, eixa data. Així caldrà importar lo que siga. Ja està importat. Va. Hi ha un avís, però variable F1. Vale. Ja tenim eixa factura. I tenim una altra factura que és F2, que aquesta podria ser la factura 7, 2021 i 3.000 euros, jo què sé. Ja tenim dues factures. Ara, volem comparar-les depenent de cada criteri. Doncs més fàcil, ens agarrem un comparator. Comparador de... per número, per import i per data. Comparador de número és igual a new comparador de factures, no sé com ho hem dit, comparador de factures per número. Agarrem un altre comparador, comparador per data, doncs comparador de factures per data import, crec que era, no? Comparador de factures per data import. Data import. I n'hi havia un altre que era el comparador, comparador de factures per import. Comparador d'import igual new comparador de factures per import. Ja tenim aquests tres comparadors. F, imp i número.
Ja tenim aquests tres. Entonces, ara diguem, si en el comparador de números punt compare el F1 i F2 és menor que 0, pues voldrà dir que aquesta és més xicoteta que aquesta altra. Val? En compte de l'IRS anem a posar SOUT. SOUT. Tot això. Què li passa? Si anem un compel. Punt i coma. Me sobre algun parèntesi? Sí, sobre un parèntesi. Sí. Este pa que sí, este pa que sí i este pa que sí. En este criteri del CN, del CI i del CD. Va? I això ja pues, me compararà un en un criteri o en l'altre, me dirà true o false, tal, tal, tal. En compte de print ln hauria de ser un, pues, if tal, return, ai, escriu tal una cosa o una altra. Però que per acabar pronto ho hem fet així. I després crea una release de factures, posen unes quantes i mostra tres voltes tota la llista amb els diferents criteris que has fet. Pues agarrem un array list de factures. Factures igual a new array list. Li posem factures ADD, pues la factura 1, la factura 2, i tornem a posar l'altra volta la factura 1, li posem, no sé, bueno, ja està bé. I ara pues, seria mostrar les factures com està. Ara ordenem collections.sort de factures. Me dona un error. Per què me dona un error? Va, vaig a veure l'error. No suitable method for sort, tal, tal, tal. Què creieu que pot passar? No està implementat algo, no? No està implementat el què? A qui cridava el sort? El compare to. El compare to. Vale? El compare to no està fet. És a dir, no tenim la interfície comparable. Si recordem la factura, no hem definit així l'implement comparable, no té el compare to, no té el criteri per defecte. Així no té ningú compare to. I hem de crear diversos compares, diversos criteris de comparació, però així no li estem dient... On estem? Així. Així no li estem dient el criteri d'ordenació. ¿Vale? Li estem dient, agarra el criteri d'ordenació que hi ha en factura. En factura no n'hi ha ningú, no implementa la interfície comparable. No està el compare to. Sí? Tenim que dir-li coma, perdó, factures el criteri d'ordenació que volem. Ordena meu pel criteri d'ordenació de CN o pel que siga. Yeah. Ah. Pam. I ara, estos dos. El CN i el CI i el CD. Ah. Bueno, i... El què? Es poden deixar dos... Ah, en la mateixa línia? Sí. Sí, tu sempre que vas punt i coma pots posar tot el que vulguis, val? Igual tenia així, no? Igual, vale. Sí. És que així era més fàcil el copiar i pegar i tal. Vale. Entonces, ara, en els tres criteris estos de... no, en estos d'ací, per a comparar una factura i en l'altra, pues m'ha donat que en un criteri d'ordenació és, un era menor que l'altre, en les altres al revés, i així les factures eren estes, i depenent d'este criteri, així m'ha posat esta davant, així tinc estes i tal. Vale? Explica un poquet el cloneable i ja està. El cloneable serveix per a copiar objectes, val? Per a crear un clon, diguem. Doncs per a copiar un objecte, moltes voltes necessitarem una variable, un objecte que, que tingui les mateixes coses que tenia l'altre, però sense que apunti a la mateixa forma, a la mateixa. Vull dir, si ho ferem amb alumne 2 igual a alumne, així tenim que tindre clar que estaven els dos apuntant a la mateixa zona de memòria. Per tant, no és un clon. Diguem que són dos claus de la mateixa porta. Sí? Sí. Vale. Per tant, jo vull que alguna forma de tindre que este alumne 2 tindre una zona
de memòria igual com estan les mateixes dades. Vale. Entonces, això se diu clonar. Com fem aquesta clonació? Depèn de com ho fem, se diu que podem tindre una còpia superficial o shallow copy o una còpia profunda o deep copy, un clon superficial o un clon profund. Imaginem que l'alumne, a més de dos camps, diguem, primitius, de dades primitives, vale? De números o de lletres o d'algo, tenim també que són objectes. És a dir, aquest alumne té tal, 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 un objecte PC, un ordinador, que m'apunta a aquesta zona i un array de notes on tinc aquesta zona. Val? Pues si jo m'ha creat este a partir d'este, com? Amb a l'1.num igual a l'1.num, a l'1.edat igual a tal, a l'1.pt igual a PC, a l'1.notes igual a notes. Tindré aquesta estructura d'ací. De forma que si s'ha fet una còpia poc profunda o superficial, una shallow copy. Val? De forma que ja no tinc això, sí que m'ho ha copiat ací, val? Jo li he reservat memòria ací a este i ha fet copiar un a un. Però què passa? Que com estos són objectes, m'estan apuntant a lo mateix. Com estos són arrays, m'estan apuntant a lo mateix. M'explica? Val. Per tant, hi ha que anar en compte en quan fem una còpia, atribut a atribut, diu, vale, estos dos d'ací, sí, però estos que són referències, pues m'estan apuntant a lo mateix. Jo voldria tindre, o a millor en ocasions, sí que voldria tindre ho aixina, però en ocasions jo voldria tindre una còpia profunda. És a dir, anant a dins de l'objecte i fent clons de cada cosa. Jo vull que este d'ací no apunte a un altre ordinador igual que este i este igual que este. De forma que ací, realment, no he fet un PC igual a PC, sinó que m'he creat un clon d'este, me l'ha creat ací. I així m'he fet un clon d'este, me l'ha creat ací. Per tant, ara veurem formes de fer aquestes còpies superficials i còpies profundes. Bé, doncs la còpia superficial. Vale, suposem que tenim la classe alumne que té el número, l'edat, el nom, atributs primitius, però també un array de notes i un objecte PC, que l'objecte PC és d'una altra classe PC. Aquests són els atributs primitius i aquests són els atributs referenciats. Vale. I suposant que tenim un constructor que li passa aquests tres numerets i me'ls posa. Vale. Entonces, anem a fer la clonació utilitzant un constructor. Si jo tinc, per exemple, l'alumne, i vull crear-me un clon d'un alumne, doncs dic, mira, a veure, proves. Vaig a borrar tot això d'ací, canviar. Jo tinc un alumne a un que és igual a new alumne de Pep tal i tal. Jo vull crear-me un alumne a dos, una còpia d'aquell. Doncs jo voldria fer això, per exemple, un new alumne, però en compte de passar-li aquests números d'ací, doncs jo li passe tal qual a un. És a dir, alumne a dos, crea'm un alumne en el mateix que té el a un. Vale? Me dona error perquè no està fet aquest constructor, que jo li passi un objecte, però dic, va, crea'm el tu. El crea, on ha anat, així. I és... on està? Este, així. Val? Este és el constructor d'alumne que li passes este. Què té que fer este? Pues, dis.nom igual a un punt nom, dis.edat igual a un punt edat i dis.nota igual a nota. Sí? Ja tindria un clon fet. Val? Este té les mateixes dades que este. Va, què és el que ens diu així? En un constructor, jo li passe, val? La crida seria alumne a 2 igual a new alumne a 1 i jo tinc que crear-me este, que de forma que li passe un alumne i fa copiar component a component. Però compte perquè en les notes i en el PC, si ho fem aixina, estarem fent la còpia superficial. Sí? Sí. Va. Una altra forma de fer-ho seria en un mètode que retorna un mètode, un objecte clonat. És a dir, jo així, des del main, jo vull, no, en compte de fer això a Xina,
Jo vull que a 3 me crides al a dir-li objecte a 1, dona'm un clon teu. Per tant, jo ara sí m'he de crear un mètode que es diga clon i així me reserve memòria, amb eixes dades que amb les mateixes dades que a 1. I acabe de copiar les coses. Jo podria fer això. Vaig a l'alumne i dic, me crea un objecte que me retorne un alumne que se diga clon este mètode, perdó, i el que té que fer això, jo tinc que return un el clon. Eixe clon què és? És un alumne clon igual a new. Me reserve memòria. Clar, si no tinc un constructor per a això, bueno, per exemple, el faig. Cerco de constructor sense paràmetres. Va, ja tinc un constructor. Entonces, este d'ací me retorna tal, bueno, públic. Entonces, me reserve memòria per a un nou objecte clon. I ara simplement li dic clon.nom igual a dis.nom, clon.edat igual a dis.edat, etc. I així simplement retorna aquest clon i ja està. El mateix, si li posa clon.pc o clon.notes, tal, pues seria superficial la còpia. Bueno, si no tinguera aquest constructor buit, que jo tinc aquest d'ací, pues seria això d'ací. Jo puc posar-li... Eixe alumne clonat, pues, en compte de nou alumne sense parèntesis, sense paràmetres, pues, jo ja li passe estos, els que tenien el constructor, i acabe cuidant-los en això. Imaginem que així, en compte de tres elements, n'hi hagueren 30. Pues jo tindria que estar fent així, este igual a este, este igual a este, este igual a este. Per no fer tot això, el clon, eixe, ja el té la classe object. I eixe sí que mos permet fer això. Jo, passeu de moment ara de moment això. Jo simplement el meu mètode clon, el que li diré serà super.clon. Crida'm el clon del pare i ell, este super.clon, ja m'està fent copiar atribut a atribut. Ara, per a poder gastar aquest super.clon, jo tinc que posar ací implements cloneable. Mos ho creguem, perquè la interfície cloneable no té ningú mètode dins. I per què serveix? Pues costa un poquet d'entendre, però de moment mos ho creguem. Hem de dir-li implements cloneable per a poder utilitzar el super.clon este. I també mos obliga, i bueno, el super.clon mos retorna un objecte, per tant, li ho hem de passar a l'alumne. I també mos obliga a fer això en un try catch. Anem a fer-ho així. Jo vull que el meu clon este, jo simplement voldria retornar pues, el super.clon, però passant-li-ho a alumne. Però és que, a més, clone. Però un reporter d'exception tinc que fer el trycatch, per exemple, tal, i ja està. I a més me faltaria el implements cloneable. Entonces ja ho tindria. I tindria això, tal, i ja està. Això d'ací simplement serà un error sort que si mos hem oblidat de posar ací el cloneable, pues ací passaria esta excepció. No, l'alumne no implementa cloneable. Mai passarà esta excepció perquè li acaba de dir el cloneable este. Però bueno, mos ho creguem. I ja està. I per tant, posant això d'ací, simplement entre cometes, cridant a supereste, posant el cloneable i fent el trycatch, pues ja no tindria que fer copiar component a component, este igual a este, este igual a este, este igual a este.
Però, clar, com fa este igual a este, este igual a este, doncs també seria una còpia superficial. Bé. Si diu unes cosetes, se'l llegiu, ho explicarem més el pròxim dia. I ara, la còpia en profunditat, pues, diguem que se pot fer de dues maneres. La còpia en profunditat, o deep copy, profunda, manual o automàtica. Automàtica no se recomana perquè és més lenta i tal, però bueno. La manual, com ho faríem? Pues, imaginem que volem fer això d'ací. Això d'ací. Pues, primer faríem la còpia superficial, en aquest superpunt clon tindríem d'esta forma d'ací. M'he creat tot això, cada un és igual a este, però tindríem això. I ara què hem de fer? Pues hem de dir-li, no, este PC que siga un clon d'este PC. I aquestes notes que siga un clon d'aquestes notes. No PC igual a PC i notes igual a notes. Per tant, el que hem de fer és vindre ací i després d'haver fet esta, a cridar el superpunt clon, val? El menys coneable i el try-catch, pues dic, anem a copiar en profunditat l'array notes. Dic, pues, el alumne clonat punt notes no és igual al dis.notes, sinó al dis.notes.clon. És a dir, l'array, això és un array. L'array, si posem punt, també té un clon. Val? Pues mos aprofitem d'això, dir-li array, dona'm el teu clon. I entonces, pues ja està. I per un array d'objectes? El què? Si és un array d'objectes, està bé. Espera, tant anem ahir. Bueno. Entonces, així seria ara un objecte PC, val? Un objecte. Pues per a aquest objecte, que era el PC, en compte de dir-li PC igual a PC, pues li diríem PC, dona'm el teu clon. Val? Per a això, la classe PC hauria de tindre el mètode clon. Si no el tinguera, pues hauríem de fer això. Li reservem memòria però no PC i copiem component a component. I després retornaríem este. Entonces, ara, el que tu m'has dit. Diu, vale, i si l'array fora un array no d'enters, sinó d'objectes? M'estaves preguntant això, no? Sí. Vale. Ahí està el meollo de la pregunta. Entonces, tindríem que així, este array d'ací no seria de numerets, sinó que així tindríem un objecte, un objecte, un objecte, un objecte. I al fer el clon d'este a este, pues, vale, així tindríem una memòria assignada, i este m'estaria apuntant a este objecte, este a este, este a este, este a este. O sigui, que no seria una còpia profunda. Seria semiprofunda. M'explica? Va buscar la mateixa array, els dos clons. Sí. A veure, vaig a fer el dibuixet. Si jo així tinc... Ui, m'ho he fet al revés. Si jo si tinc la classe alumne, si tinc un alumne A1, i si tinc un alumne A2, i si tinc una edat, un tal, i vale, això d'ací m'ho copia bé i tal. Però si jo si tinc un array, no sé, notes, i jo li dic, este notes és notes.clon d'este. Vale? Pues, si este tenia tot això, me crea un clon d'este. En compte d'apuntar-me així, me crea un clon. Però això, si no és un array de números, sinó d'objectes, el que n'hi ha així són adreces de memòria. I per tant, si això està a l'adreça de memòria 10, la 20, 30 i 40, doncs això és l'adreça de memòria 10, 20, 30 i 40. De forma que si la 10 m'està apuntant així, la 20 així, la 30 així, la 40 així, doncs este m'està apuntant així, així, així i així. De forma que si jo canvie este, també estic canviant este d'ací. M'explica? En total, si jo no volguera això, sinó que jo volguera així, tindre així altres còpies d'estes, doncs què hauria de fer? Doncs recórrec tot este i dir-li este igual a este, bueno, este que siga un clon d'este, este que siga un clon d'este, este un clon i este un clon.
Sí, si això fora, no sé, un ordinador, un altre ordinador, un ordinador, un ordinador, doncs jo li faria un for de tot aquest vector, for igual a un tal, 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 i li diria, no sé, notes d'ahir. Que hi ha que fer-ho a mà, vamos. A mà, correcte, vale? La veja usada. I si este també tinguera un tal i el que siga, pues, per això se diu en profunditat, vale? Depèn de la profunditat que tu vulguis alcançar, que tu vulguis tal, perquè, clar, a lo millor, si el que n'hi ha així penjant són realment ordinadors, a lo millor, per què vols tindre una còpia d'ordinadors? No, jo voldré que estos sí que m'apunten ahí. Vull dir, depèn dels casos, a lo millor vols fer una còpia profunda o no, vale? Però has de ser conscient de lo que estàs fent. Bueno, i el que jo crec, que, perquè vos diria, és que la interfície eixa cloneable no té ningú mètode dins. Diu, entonces, pa què fer la interfície cloneable? He llegit per ahir coses si no ho tinc massa clar. El que jo crec que pot voler dir la interfície cloneable eixa és perquè el programador siga conscient de que si tu fas un superpunt clon d'estos, si tu fas això, estàs fent una còpia superficial. I dir, allà tu, vale? Tu fas l'implement cloneable per a utilitzar este, tens que posar això. I és per dir, vale, jo sóc conscient de que el superpunt clon està fent una còpia superficial de camp igual a camp. Si tu no vols camp igual a camp, pues ja després fas la còpia en profunditat, esta o la que siga, val? Si no tinguérem esta, pues a pèl, este igual a este, recorreríem l'array, el que siga, val? Però bueno. I després n'hi ha, això ho vaig descobrir ahir, val? Això, si voleu, no va ni per examen, però bueno, que n'hi ha una forma que és dir, sí, tota l'estructura esta que n'hi ha de per ací, pam, còpiamela tota sencera en superprofunditat a tope a un altre lloc. Val? Pues n'hi ha una forma que és una cosa que es diu serialitzar, que quan veiem el tema de fitxers, veurem alguna cosa d'això, és com si diguem tota l'estructura està d'ací i el que penja passa meu a bytes, a un byte darrere d'un altre, no sé, es diu serialitzar. I després, una volta que està fet aixina, pues, agarres un altre objecte i que tots aquests bytes se copien en aquest altre objecte. Total, no me pregunteu com ni com no, però funciona. No? Entonces, la idea és, o te fas un clon o una altra funcioneta, que sigui de tip clon o el que siga, així tens que posar que l'alumne implementa la interfície serialitzable, que tampoc té res serialitzable, però n'hi ha que posar-ho. Si l'alumne ixa té com abans una penjadella, una classe PC d'ordinador o el que siga, eixa classe PC també té que ser serialitzable i tal. I total, i així faríem pues, això, un copiar i pegar d'això. Així el que està fent és com si diguem, enviem aquest objecte a com si l'enviares a un fitxer. I ara sí, tens que retornar el que tu llitges d'aquest fitxer, ho retornes. ¿Vale? Bàsicament això. Entonces, aixina sí que mos estaria retornant això. ¿Vale? I la cridaríem aixina. D'aquestes formes estaven cridant els altres clons, doncs pues li diríem a un, dona una còpia profunda d'aquestes teues i com així m'ho retorna en un objecte, doncs pues així ho transforma en alumne. Si ho volguera, pues així, en compte de retornar això, pues ho retornen alumne, i així posar alumne i ja està. Si voleu, el pròxim dia ho veurem més a fons. Va?